Les llenties són un gran paracaigudes per aquells dies que vols menjar bé i tens poc temps. Són les regnes de les carmanyoles i avui fem amanida de llenties i arròs. Teniu pressa, poques ganes de cuinar, però teniu gana. Un dia d'aquells que no et ve de gust pràcticament ni fer-te una truita a la francesa, i llavors en recordeu que dins de l'armari hi ha un pot magnífic de llenties que us està cridant. I que dins de la nevera hi teniu un tàper amb arròs que vau coure ahir, per exemple. Doncs ja ho teniu. Teniu una combinació perfecta, tant per menjar al moment com per posar el tàper i endur-vos a la feina o d'excursió o on faci falta. Així que, mira, començarem amb aquests dos salvavides o paracaigudes dels que parlàvem. El primer són les llenties. En aquest cas, una llentia pardina. Ja l'hem comprat cuita i que, per tant, està llesta per menjar. I aquí, a l'altre tàper, hi tenim l'arròs basmati, que el vam coure ahir i en vam coure una mica més, doncs, per tenir-lo llest per qualsevol altra elaboració. Ja tenim la base de la nostra amanida. Va, aquesta amanida li hem donat una mica de sabor, no? Si no, això és com molt insípid, com molt trist. I per mi, una de les grans aliades a l'hora de donar sabor són les tàperes. El que faig és les maltallo. I també les afegim a la nostra amanida. Vinga, les tàperes ens donaran una mica aquest puix de sabor i, a més, les tàperes, al ser una conserva, també les tallem en pot o bé a l'armari, per obrir, o si les has obert, les pots tenir també a la nevera, que et conserven superbé. Ja veieu que avui una mica és això d'agafar pots, i llaunes avui no, però pots, i anar ajuntant per combinar sabors. El que sí que no sortirà d'un pot és el quart ingredient, que és una poma. Aquesta surt de l'arbre. Mireu, per aquesta recepta en fem servir només un quart. La resta no ho llenceu, perquè us pot servir per una altra recepta, us ho podeu menjar així com a aperitiu, com a berenar, per esmorzar. El que sí que és important és que fem servir una poma Granny Smith. Fem servir una poma Granny Smith perquè té un punt més àcid i, per tant, s'oxidarà menys que la Golden. Va, doncs la base de la nostra amanida ja la tenim llesta. Ara ens fa falta alguna cosa que ens ho amoroseixi una mica i, per tant, farem una vinagreta. Que en aquest cas sí que pot sortir d'una llauna perquè la començarem amb dues anxoves. Aquí tenim un filet d'anxova, un altre filet i una cosa que m'encanta, que és aquest oli de la conserva de l'anxova. L'anxova la maltallem i la posem aquí dins. Serà molt senzilla. Hi posarem una part d'oli. I una mica de vinagre de poma. Doncs aquestes dues parts d'oli i una part de vinagre de poma, més les anxoves que ens donen aquest punt umami, això que mola tant, els sabors, les emulsionem amb unes varetes. Mira, fixeu-vos-hi, com va quedant. Aquesta vinagreta lligada. Va, que ja ho tenim pràcticament. Això sí, jo li posaria un toc fresc, i el toc fresc per excel·lència els dona les aromàtiques. Jo aquí tinc un sortit bastant gran, però avui aniré per l'orenga fresca. Pràcticament no es podem posar senceres, perquè són petitones. A casa, si no teniu orenga fresca, ho podríeu fer amb una altra aromàtica, o podríeu posar-hi també un punt d'orenga seca. Com que això és una reacció, la manaríem sencera. Si en féssiu més d'una reacció i no us la mengéssiu al moment, jo us diria que no l'amaníssiu, la guardéssiu sense amanir, i us l'amaníssiu al moment. O si poseu-ho en un tàper,
jo recomano que porteu un tàper més petit amb l'amanit per amanir-ho justament en el moment de que us aneu a menjar. I ara ja podem anar a emplatar. Vinga, ho acabarem amb una mica de formatge de cabra. Així esmicolat. Perfecte. Doncs ja la tenim. Què? Què us sembla? Per ser una amanida de salvació, no està gens malament, eh? I, a més, l'hem fet en un pim-pam.